una nova de l'entrevista. Avui comptem amb nosaltres amb el secretari general de Comissions Obreres en la Sofort Vall Digna, Josep Antoni Carrascosa. Josep, bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Molt bona nit i gràcies a vosaltres per poder dir una estoneta no? i xerrar tranquil·lament algunes qüestions. Les últimes dades de, de l'atur en, la, en la comarca, Josep, parlen d'un augment, un increment del 2% eh, respecte al mes anterior. Eh, estem parlant de, de que això puga continuar molt en el temps. Quines són les previsions de Comissió sobre al respecte de que això puga tocar a la fi? Bé, nosaltres ja hem dit que el nostre anàlisi que hi ha reiteratiu, estem dient que en la nostra comarca s'està eh, estructurant un model de, de mercat de treball o d'un de treball molt associat i arrelat a l'estacionalitat principalment. No? I això comporta, si eh, en desembre eh, diem que havia disminuït, havia baixat l'atur, doncs pues s'acaba gener i augmenta l'atur, no? Clar, eh, això té molt que veure amb la possibilitat i en el teixit eh, industrial i el teixit eh, eh, d'activitat econòmica que té aquesta comarca, principalment eh, molt de, eh, de serveis, no? Serveis i el dels serveis tot eh, té que té a veure molt en el turisme i en el comerç al detall i, i en definitiva el que és el món de serveis, no? principalment, per desgràcia, perquè cada cas és un monocultiu d'activitat. No? Entonces, bueno, eh, l'excés d'estacionalitat eh, està ahí i, se veu, i això ha enjuntat a, la, a aquesta estacionalitat, la possibilitat de, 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 de no tindre uns espais eh, que puguen eh, consolidar molt més eh els contractes laborals i per això hi ha 7 7,8% de contractes eh indefinits i i, i eh, 7,8% de contractes, perdó, eh indefinits com he dit i el 90, 93% de contractes són de caràcter temporal, no? Això ja és molt reiteratiu a partir del 2007 Si un no va buscant 2000 2007 2008, fos pues una correlació de la, degut a la crisi eh i veu aixòs comportaments de lo que està passant, no? Eh, clar, eh, l'estacionalitat és molt important, no? perquè això vol dir que no hi ha una tendència longeva no? en les possibilitats de que revertir les situacions d'excés de temporalitat, com bé dic, i, i això és, és més preocupant. No? perquè fins i tot s'està estructurant un model eh, de creixement econòmic que no té res a veure el creixement en general de l'economia en les possibilitats de consolidar llocs de treball. No? Per una banda, hi ha molt de creixement d'activitat, és a Xina, i de creixement econòmic, però eh, no n'hi ha, no se tradueix en, una, en, un, en, un, en un treball en condicions eh, que se'n de la precarietat, s'allunya de la precarietat, per tant, de la desigualtat i que consolida llocs de treball. Les administracions locals, eh, vostè sap que està important a terme moltes de les administracions locals, alguns eh, plans municipals per d'alguna manera incentivar no? el que és el, el tema de, de l'ocupació. Mm -hmm. En el tema de retalls i, i tota aquesta tota qüestió, mm -hmm. finalment pareix que moltes d'aquestes administracions han dit que no és competència municipal i que ho deleguen directament a qui és competència, evidentment la Generalitat i en aquest cas també podrà ser l'Estat. Què li sembla que les administracions Eh, deixen de banda el que és el tema de l'ocupació i ho encarreguen com a competència directa de la Generalitat. Home, està clar que són competències impròpies. No? Les habitacions locals, és a dir, els ajuntaments i fins i tot les mancomunitats eh, són competències impròpies, però això no vol dir que a través de fer convenis específics en, en la Generalitat Valenciana i les competències impròpies que aleshores, no és d'ara, ja fa temps, eh, dels ajuntaments, a través d'aixòs convenits, se puga eh, passar competències en plaç de treball, en plaç d'ocupació, en tot allò que són les polítiques actives d'ocupació, que és la formació, que és l'orientació laboral, que és la inserció laboral i la lluita contra l'excursió social els ajuntaments tenen aquesta gran possibilitat en la, en la Generalitat Valenciana que és el que deu de fer la Generalitat Valenciana i tindre una estratègia relada al territori a cadascun dels territoris perquè els territoris són eh, totalment diferents un, el tegit industrial dels territoris són, tenen un component i un perfil i altres territoris no en tenen un altre no? encara que el problema en comú és el de l'excés d'atur no? però bé, bueno, els ajuntaments sí que poden fer això nosaltres sempre hem optat per ixa línia de treball, no? dotar de recursos a plans objetius i a estratègies eh, concretes, en primer lloc per a combatre l'atur de llarga durada, eh, l'atur juvenil i eh, l'exclusió social sobretot. No? Bueno, n'hi ha nens que deuen de ser poderosos i deuen de tindre un paper, al nostre parer, molt més destacat en aquest treball i en aquesta estratègia territorial. No? Com són les mancomunitats? Per què? Pues perquè reunixen les mancomunitats a, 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 als grans eh, als grans municipis i tanmateix els xocotets, no? i en representació de tots, nosaltres creguem, independentment de, de les grans ciutats que sí que tenen possibilitats de recursos i fins i tot d'aparell tècnic dels ajuntaments, no? i de, eh, com per a desenvolupar projectes propis com són plans d'ocupació. Però el marc territorial com a vertebració de cohesió social i que el treball de l'ocupació vagi directament de relat a un territori en la participació dels empresaris i de les centrals sindicals i per l'altra vessant importantíssima que és les administracions locals, els ajuntaments a través de les mancomunitats i sobretot la participació directa de l'estament públic que és qui té les competències, en aquest cas el CERVEF. Aleshores, tu el que està dient, més enllà de, de qüestió de competències, és qüestió de voluntat política. Sí, hem dut molt de temps, la, jo crec que s'ha perdut, eh, en els darrers quatre anys s'ha perdut eh, molt de temps, no? eh, i hem denunciat eh, per activa i per passiva que nosaltres no estàvem d'acord amb l'estratègia que eh, l'anterior govern del Partit Popular ha portat el, a l'àmbit de les comarques del País Valencià. No? I crec que eh, s'ha perdut, com dic, molt de temps, perquè els pactes territorials és un instrument eh, de capacitat i els pactes territorials tenen una voluntat i tenen que tenir una voluntat, si cal més ara, intentarem treballar i estem treballant una altra vegada més en el nou govern de la Generalitat a través d'eixa mesa del diàleg social, tan important perquè és estratègia, perquè és una estratègia per a nosaltres, a més per a les centrals sindicals, com per a donar-li, com bé he dit, eh, molt més valor allò de les polítiques actives d'ocupació arrelades i consensuades en el territori. Són espais importantíssims, no? I les administracions públiques, els eh, ajuntaments, eh, deuen tenir un paper destacat en tot el tema eh, de l'ocupació i de l'exclusió social i també de la formació, no? Però, home, està clar que les competències i els recursos econòmics eh, està en una Generalitat Valenciana que és qui té que dissenyar una nova política d'ocupació i sobretot de reindustrialització del País Valencià per a revertir les situacions de eh, tan gran nombre d'aturatges aturades. En quin és, en aquest context, Josep, el paper que pugui tindre els joves? Recordem, un informe a nivell estatal apunta que el 45% dels joves estan en nivells de, de pobresa. Clar, eh, estem assistint a una espectralitat eh, molt significatives. Per una banda, tindrem una gran generació de joves eh, molt ben formats en estudis superiors i per l'altra banda tinguem també, tant mateix en aquest juvenil, diríem fins als 30 anys, de 16 a 30 anys, eh, en gent molt poc formada. No? Eh, vostè dones compte que jo li vaig dir una cosa. En la comarca de la Safor quasi el 50% de les persones demandant empleos, el 50% són persones que acrediten no tindre titulació d'educació secundària obligatòria o equivalent. I des d'aquest 50% n'hi ha molta gent jove, moltíssima gent jove, és una primera preocupació que té a veure molt en el fracàs escolar o les polítiques que han fracassat respecte d'un món molt important en la formació, que és la formació professional aquí radica molt el potencial de la formació professional, la formació professional radica moltíssim en donar-li un gran impuls, això eh, és, és importantíssim per tindre una seguretat de futur, perquè tots no van arribar a, eh, a fer una carrera eh, de grau superior. Per tant, això és una gran bolsa de gent jove, de baixa qualificació i una gran bolsa de gent jove en, en moltíssima qualificació i molts d'ells eh, de la gran qualificació estan treballant en treballs totalment inferiors a la seva qualificació. Hi ha una, una altra qüestió a atendre. Eh, el perfil de les empreses que tenim nosaltres, l'equipament d'aquestes empreses, eh, tenen capacitat com per absorbir els nous coneixements arrelats a, nova, a les noves tecnologies, sí o no? Per què ens hem tanta gent fora a l'estranger? És indudable que la crisi ha tingut un primer efecte sobre la gent jove, no? I que avui és un sector eh, molt golpejat, no? Molt golpejat i que les administracions públiques des de la política, però també des del món empresarial, tenen eh, de ser capaços, en companyia de les centrals sindicals, com per a eh, revertir situacions o buscar noves estructures empresarials que tinguin capacitat per absorbir i xamar d'obra tan qualificat que també la tenim, no? Però és un gran problema, fins i tot d'emancipació de les possibilitats, no? Perquè en els salaris que ho venien, en les condicions de treball que ho venien, un jove de 24, 25, 26 anys que ha acabat una carrera que li ha costat molt a seus pares, moltíssim, i a les famílies, perquè hi ha una manca de possibilitats via B que és tremenda, hi ha hagut retalls eh, socials i retalls en les en, en, eh, eh, en recursos econòmics no? per a poder tirar carreres universitàries endavant, que ha sigut tremendo, és, ha sigut eh, vamos, una guillotina per al món, món dels estudiants i per a les possibilitats. No? És un tema eh, molt, cru, eh, molt cru i molt difícil, però és un repte eh, que la societat, el conjunt de la societat, no? perquè repartir les culpabilitats és fàcil, però jo crec que és, és qüestió de demanar responsabilitats eh, de polítiques no encertades i de polítiques que eh, cal, en benefici de la societat, revertir-les i resituar-les en altres paràmetres. És necessari, no? No puguem estar en una societat on un 52%, 53% de l'atur o siga eh, de gent jove. Això és una autèntica barbaritat, no? Josep, eh, des de Comissions Obreres estudien alguna fórmula per fer aflorar eh, evidentment, eh, indicar d'alguna manera a les administracions per fer aflorar l'economia submergida i la importància que té, evidentment, l'economia submergida. Claro, un altre cavall de batalla, no? perquè això, eh, com he dit, que ja, com bé saben tots, que hi ha un efecte o diversos efectes totalment negatius. No? Primera, la manca de recursos eh, per a la gent pública. Segon, una competència de leal entre qui practica l'economia submergida i qui paga religiosament tots els impostos, sobretot eh, la xoteta i mitjana empresa que estan més que socarràs, no? impostos i fiscalitats, etc. no? I, clar, això al final és un malacre social, no? Si estem parlant del País Valencià, per exemple, per dir una dada més referent, no? més, més carolana, d'un 33% d'economia sumergida, doncs, pues, bueno, un altre salvatge eh? que n'hi haurà que corregir, no? Perquè, com he dit, que fiscalment és insuportable això, però el mal que fa a aquesta economia submergida i eh, que contracta perquè algú contracta, no? eh, contracta gent per a treballar i, clar, les grans borses de, de gent aturada, la desesperació, l'exclusió social, pues, moltes vegades cauen en mans d'aquest sectors de l'economia submergida i a partir d'ahir fins i tot eh, n'hi ha espais de delinqüència laboral i social tremendo. No? I no puguem viure en una societat on el 33% Eh, siga calculable d'una una economia submergida. Això és una autèntica barbaritat, no? Per als ingressos i per on va que fa el conjunt de l'economia d'un país. Per què en Espanya tenim tant, eh, un índex tan alt d'economia de, submergida front a altres països que no sé si? Jo Com crec que... que ningú. <laughs> Pot ser, no? Visquem en, visquem en la terra de Cervantes i de i d'altres que m'han ensenyat eh, això que diu vostè, no? la, pica, la picaresca, no? Eh, n'hi ha molta part de cultura, no? De cultura... Fiques vostè que l'altre dia eh, n'hi havia un, en un judici, no? Que per tots és conegut de, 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 la princesa o... De... Bueno, i aquell, aquell abogat, o fiscal, que dia, bueno, l'abogat defensora, no? De l'Estat. Diu, no, no, és es que així hem danar eh? Això era un màrqueting, un projecte de màrqueting, ¿no? com que Hisenda no som tots, efectivament, no? És curiós i paradigmàtic que encara se puguin fer arguments d'aquest tipus, no? Clar que Hisenda són tots, indudablement, per això que són tots hem de ser tots, eh? Hem de ser tots, i els que menys escapen de, del control fiscal són la gent que té la nòmina. I aquesta gran bolsa de 16 milions, aleshores, de treballadors en Espanya en actius, que havien de ser, ojalà, forem ja més de 20 milions, i els que menys escapem d'ahir eh, són els de la nòmina, veritat? i les xicotes en empreses. Però, claro, eh, sembla ser, sembla ser que n'hi ha grans espais i grans possibilitats eh, que impulsen i fins i tot incentiven el frau, no? I com visquem en el país de la picaresca, efectivament, el meu listo, aquell sí que és listo, mira diners, mira si no sé quantos, bueno, aquestes coses al final porten a això, no? Al final porten, ja no a la picaresca, sinó a la corrupció. I bueno, i estem assistint a un escenari, desde eh, luego, dantesco en moltes qüestions, no? molt ara la és pues, pues el frau, el frau i a que no és frau, i a la corrupció. No? Crec que som un país que falta també eh, molta cultura respecte a això no? i de l'obligació, les obligacions de la ciutadania que tinguem eh, tots entre tots, no? perquè clar, l'estat de benestar, l'educació, la sanitat pública, les pensions, els serveis dels ciutadans, les prestacions viuen dels ingressos, és a dir, un estat de solidaritat, eh, però sobretot de drets, sobretot de drets i de deures. De ah, ben, i de parlem de sobretot d'aquest sobre últim punt que estava comentant, Josep. Com bé sap, aquestes cotitzacions a la Seguretat Social estan disminuint a marxes forçades. Caminem cap a un model privat de lo que són les pensions i què passarà a la sanitat, segons les previsions de, de comissions? Mm -hmm. bueno, nosaltres som, hem sigut sempre i som defensors del sistema públic eh, espanyol de la Seguretat Social i amb totes les seues vessants que significa el sistema públic de Seguretat eh, Social Espanyol. I ara n'hi ha moltes veus, sobretot interessades, no? de que diuen o promulguen que el sistema era insostenible. No, mire, no pot ser insostenible si tots complirem les nostres obligacions. I si no tinguérem, abans estàvem parlant d'aixer 33%, que significa 330.000 milions que ningú sap on estan. Si és 33% d'un PIB, que és el que calculem de corrupteles fiscals, són 330.000 milions. I clar que n hi ha interessos en devaluar o mm, eh, mm, golpejar totes les dies, sacsejar totes les dies el tema de eh, les pensions públiques i la seva sostenibilitat. Eh, el sistema fa molts anys que funciona. I és un dels millors del món, perquè és de solidaritat intergeneracional i és un sistema de reparto, no? Ni és un sistema mixte, ni és un sistema de capitalització que eh, en el mercat interessaria molt tindre això. És a dir, pues, eh, cada un que se l'apanya, no? Que, que al final l'Estat complirà en, en una prestació mínima i a partir d'ahir, pues, que cada un se l'apanya. Eh? Nosaltres hem defensat i, de, i som certs defensors del sistema públic eh, de pensions en Espanya i de la salutat pública que ha passat grans, grans, grandíssims professionals, està més que demostrat i que és un sistema eh, dels més forts del món. La sanitat pública espanyola avui és exemple per a països com els Estats Units o altres països. Eh? I no, el nostre estat de benestar consagrat en la Constitució espanyola no pot permetir-se el lujo d'externalitzar, de privatitzar, de trossejar i al final fer-ho i d'això és impossible. O si Igual com la garantia d'una bona societat eh, en igualtat de condicions i que estigui ben formada en el present i per al futur, això ho dona en primer lloc en igualtat de condicions el sistema públic. El sistema públic d'educació és un valor en si mateix. Ell no? falta invertir molts recursos, lògicament molts recursos econòmics i falta també moltes polítiques de consens. També moltes polítiques de consens. Les parlem també ara de, de qüestió de, de l'esperança de vida. 65 anys, fins ara està, està fixat i se, i se tope. Eh, és previsible, des de Comissions Obreres defendrien un augment de, del que és el període de cotització més enllà de 65 anys, perquè és evident que en 65 anys, avui en dia, una persona no es pot considerar, considerar una anciana. Nosaltres, nosaltres, en l'última etapa de, del president Zapatero, arribarem a un acord, eh, que és l'acord que està vigent. Hem sigut actors principals del pacte de Toledo. Per cert, eh, ha dormit. En els darrers quatre anys pensàvem que, eh, que el Fondo de la Reserva de la Seguretat Social complís un paper predeterminant i aquest fons s'ha buidat tremendament, tremendament en els darrers quatre anys, eh, ahir se n'han anat més de 40.000 milions d'euros, que s'hi tindran que tornar a reposar, eh, perquè és un compromís per lei. I, per tant, aquest sindicat, com bé li he dit, ha eh, apostat sempre per tindre la base dels instruments públics potents en tot el que significa l'estat del benestar, tota la seva dimensió, i jo li dic una cosa, nosaltres arribarem a un acord, arribarem a un acord en l'última etapa no de Rodríguez Zapatero, perquè l'alt intent era privatitzar o es començarà a tenir un sistema mixte eh, eh, de, de, de pensions públiques, no? cosa que nosaltres no, no, no li veiem a d'acord amb les possibilitats salarials de, del país, d'acord amb l'economia del nostre país, etc. Però ja per principis, no? Per principis. I avui eh, n'està jubilant-se o prejubilant-se moltíssima gent als 61 anys perquè venia d'un despido objectiu, no? que no era la seva causa, venia per un despido objectiu. Eh, se pot tornar a prejubilar avui 63 anys tinguent eh, més de 33 anys de cotització. Se pot jubilar un ordinàriament als 65 anys i fins i tot als 77. I està demanant ara molt més anys de càlcul per al càlcul de les pensions, i ja estem en 20 anys que abans. Se reclamen 15 anys, 5.000 i escaig de jornades comparatint de tu dret a una pensió eh, reconeguda per l'estat contributiva. No? És a dir, sí que hem flexibilitzat nosaltres perquè hem complert les situacions i les conjuntures, però sense perdre principis bàsics, perquè eh, és important ser flexible, és, és important acordar les coses, però sempre que sigui per salvaguardar el sistema públic de les pensions, perquè és un pilar fonamental. I nosaltres, les actuacions sindicals i les intervencions sindicals, les hem fetes i les tornarem a fer. Eh, per sort, eh, com estem en el Mediterrani, pues sembla, que... <laughs> sembla que tinguem més longevitat de vida no? i que això va siguent així gràcies a les medicines, gràcies a la situació de, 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 de l'alimentació de les persones, eh, les coses canvien molt respecte de fa 70, 80 o 100 anys per sort. No? Bueno, tot això eh, eh, ho sabem, eh, tinguem informes de, de gent especialitzada i d'organismes, no? eh, la demografia ha canviat moltíssim, no? Si hi ha qüestions demogràfiques i si n'hi ha que atendre-les, i més temps. La preocupació de si màxima és eh, la possibilitat que n hi hagi més cotitzants. Ixa, ixa, ixa és la base per a que el sistema funcione correctament. M més cotitzants i amb més valor de cotització perquè salaris baixos avui significa menys cotització per al dia, per al demà. Per tant, significa pensions més baixes. I tot es en la capacitat de crear ocupació i ocupació de garanties, i ocupació en valor, i ocupació de bons salaris. Parlant de cotitzacions i d'esperança de vida, ho deixem sense, sense temps. Jo saps, com sempre, un plaer haver conversat amb vostè i molta sort en, en els pròxims anys eh, de cara a aquesta direcció de, de comissió Obreres en la comarca de la Forba Irina. Moltíssimes gràcies a vosaltres i sempre a disposició.